Tarcos, amb un dia estupendo fent el camí de Santiago. Aquí veieu que ja s'ha passat tot el patiment. Tenim els peus bé, ja no estem encetats de cap lloc i el camí és superguai, ja no és gens difícil. Estem a 8 quilòmetres de Los Arcos. Ens falten 8 quilòmetres per Los Arcos, si no està sentit. Vinga. De camí al Camino Santiago cap a Los Arcos, estem passant pels darrers pobles de Navarra. Demà anirem a Logroño. El paisatge ha canviat completament perquè del Pirineu ja hem passat a la meseta, on tots els conreus són de vinya, alguns, i altres de cereals. Tenim pinsans pel camí, cruixidells i repicatalons. Hi ha algun milà volant. I així que estem a Olivia, que ve una bici. Ve una bici. I bueno, com veieu, aquí hi ha dos peregrins a peu, a bici, i a cavall no n'he vist cap. Tot i que hem vist trepitjades. I si vols en filmes, perquè surti, si no ja m'explicaràs. Sí, No has de fer res, només compta'm a mi. Aquí tenim el Girlo. És un personatge molt autèntic. És de Canadà. Bueno, avui és el nostre darrer dia. Anem en direcció a Santo Domingo de la Calzada. Acabem de fer una parada tècnica. Tècnica? L'Olivia, l'Olivia. Perquè si no ens espavilem, potser no trobem llit per dormir. Home, fotis tu, són les 7 del matí. Home, però... Arribarem a les 11. Jo què sé si arribarem a les 11, si ens passa alguna cosa. Que sí, que ens pot passar, que ens fotem de cap amb aquesta bassa com ara jo, que estic aquí al costat. I no gaire cosa més. Mira, tenim un cruixidell aquí al costat cantant. Cruixidell! Anem direcció a Sofra. A Sofra? No tan sofri. Sofra. Que és un poble que està per aquí. Oh. Perdó. Perdó. Ui, que bé l'italià. Mira, t'estic filmant, eh? Pues no sé. Per això que dic. Pues no filmes més. Home, clar que sí. Sentirà fent canteries aquí. Hasta jo. Té, filma'm una mica, home. Fot, ara està molt mocador. Ara no me'n recordo de treure la crema del sol. Bueno. Sí. Ja està? No, filmes a mi. Ah. Te'n baixes de l'estona, no para. Bueno. Ara pues, estic filmant el Xavi. És això d'explicar. Ja està, no, home, així vertical no, perquè, joder, Lídia, no, és que si estic fent horitzontal, no giri. Ah, bueno, doncs pues jugarem una mica. Sí, però tornaràs boja la càmera. Ai, la veig, sí. Ah, la veig que l'han dado. Bueno, va, que tens que apretar-me la motxilla, tanco ja. Tanca. Digues alguna cosa a la càmera, Lídia. Ara no tinc ganes. Lídia. Ara no tinc ganes. No, no, vull que em filmi. No. Va. Somriu. No. Hola, hola. Oh, estem a 4 quilòmetres del final. Passant per uns camps immensos de cereals amb moltíssimes roselles. I ara mateix són, doncs això, les 9:40. T'ha xupat.